Bon dia, Miquel Zamora, primer entrenador d'Enric Mas. Ho té clar, tot d'una l'escoltam. El ciclista d'Artà s'ha col·locat tercer a la general de la Vuelta. Mas va completar ahir novament una gran actuació en una de les etapes més dures en final al Balcón de Biscaya. Va guanyar el canadenc Michael Woods, però la gran batalla per la general anava just per darrere. Enric Mas va entrar al 14 al mateix temps que Alejandro Valverde i això li ha permès escalar dos llocs de la classificació. Ara mateix és tercer a 57 segons de Valverde i a 1 minut i 22 segons del líder, Simon Yates. I si hi ha un municipi llan que està més pendent que mai d'aquesta Vuelta és Artà. Al poble d'Enric Mas tothom està pendent de l'actuació del ciclista llan. Artà, seguint l'etapa d'avui, el nostre company Pere Guas, Pere, com ho viu el poble ara mateix? Bon dia, Dani. Doncs mesclen orgull, esperança, expectació, sentiments d'un poble, d'un municipi que ja tots els aficionats en el ciclisme mundial comencen a situar en el mapa gràcies a un jove de 23 anys que, com bé deies, és la vertadera sensació de la Vuelta a Espanya. Els seus veïnats, els veïnats d'en Enric, viuen aquest dia amb calma tensa. Avui sembla que serà una etapa de transició pels velocistes, però ja tothom es prepara per les emocions fortes de demà, de demà i passat demà, les dues etapes dels Pirineus. Aquí hem pogut demanar als artenencs si tothom és com Miquel Alzamora, el sentíem en el començament de l'informatiu. Són ambiciosos, ningú no renuncia a res, a cap posició del calaix del podi de diumenge a Madrid. No, aquí ara ve tot en xardello, normal. Ell ha mort de coses. Ell ja sabia la estratègica i sabia que aquell dia en són 5 primers, però. Ella, abans de partir, vol dir 5 primers. Sí, sí. Primer no, però segon ho farà. Sí, que el tercer no el firmam encara. No, jo confio que faci primer. Bueno, primer m'has de fer. Però vamos, segon sempre se farà segon. Ja l'he conegut del lot i sempre l'he vist per aquí. Ja ha estat una persona molt... Que va que te digui, és del poble. Hi ha esperança, com bé sentiu, entre els veïnats. La família també ha iniciat el desembarcament. Avui de matí els pares d'en Enric han partit cap a Lleida per seguir en directe les dues etapes que queden dels Pirineus, però han pogut xerrar una estona amb una persona molt especial. A ella, en Enric li dedica moltes victòries. Ella és la seva segona mare. Aquí teniu unes paraules que són verdaderament orgull de padrina. Miraré de veure-les, perquè no l'he vist cap, però miraré de veure-les. De 10 pin 9 ve a dinar aquí, quan és per aquí. I és molt bon el lot, és un lot que no gent xinma, és un bon lot com ara. No gent d'estofant, ni gent vol a serrar, ni res, és un lot molt sèrio. Bé, Enric Mas, li queden 4 etapes per acabar la ronda espanyola, la d'avui que, com dèiem, ja està en marxa, plana i pensada per una arribada a l'esprint. No hi hauria d'haver canvis a la general, però demà i dissabte hi ha dues etapes de Pinyol Vermell a Andorra, on Mas pot intentar aquest assalt al lideratge. La de demà, una etapa de 154 quilòmetres en final a un port de primera categoria. I atenció a l'etapa decisiva. Dissabte, jornada curta de menys de 100 quilòmetres, però infernal. Els ciclistes ascendiran 3 ports de primera categoria i un final explosiu en alt al Coll de la Gallina, un port de categoria especial.